bon dia. Venim del taller de la Marina una mica trastocades, però moltíssimes gràcies perquè ha sigut una lliçó espectacular i estàvem comentant que és molt necessari. Bé, jo em presento, soc la Begoña Villarrubia, periodista de Mundo Deportivo, i bé, estic avui molt ben acompanyada amb la Amanda Gutiérrez, presidenta de FootPro, i la Maria Losada, exjugadora de rugby des de fa un any. I bé, parlarem una mica de la situació del camí de la dona en l'esport. Jo soc periodista especialitzada en esport femení, fa 29 anys que estic al Mundo Deportivo. Quan jo vaig començar gairebé no hi havia referents, hi havia la Olga Biza, la Maria Escario, però eren bitxos raros, les dones que fèiem esport femení. A mi em preguntaven, però segur que t'agrada i ja entens l'esport? Et senties una mica la intrusa en un món molt masculí. És cert que a poc hem anat augmentant, cada cop som més dones en aquest àmbit, però òbviament falta molt. Som potser un 20% de les dones, la resta són homes, però primer hi ha que moltes dones, no diré que són floreros, però sí són dones guapes, que surten a la tele, que fan el peu de camp, entrevistes. L'home pot ser calvo, pot ser gordo, pot ser lleig i no passa res, la dona té que tenir aquest estatus. I després no fem la informació més important, entre cometes, és a dir, si anem a un gran esdeveniment com és un mundial de futbol o un mundial de rugby, no fem la crònica ni fem la columna d'opinió, fem més les entrevistes, les rodes de premsa, el complement, no la informació important. I després hi ha un tema que a mi tampoc m'agrada, que és que les dones sembla que fem molt bé la gimnàstica, fem molt bé la natació sincronitzada, però el que és un mundial de futbol, una NBA, una Super Bowl, és molt difícil trobar dones. És cert que està canviant. Des de fa un parell d'anys veiem a dones retransmetent partits de futbol, afortunadament, a DAZN, a Movistar. A la televisió sí que la dona està agafant cada cop un joc més rellevant, però en la premsa, en la ràdio, encara no. Encara som minoria, fem informació secundària i sobretot no tenim llocs de decisió, és a dir, no hi ha directores, no hi ha redactores jefe, som més redactores. Llavors costa molt aquesta visió femenina en la premsa, costa. Encara estem avançant, òbviament, però encara estem una mica al darrere. I bé, això és una banda, la situació de la dona periodista, i després està el tractament de la informació. Som el 50% de la població, però encara només ocupem el 10% de la informació a l'esport femení respecte al masculí. Hi ha una minoria, no hi ha visibilitat, el que no es veu costa molt que creixi, com ja sabem, i costa molt que aquesta roda baixi. És a dir, si no hi ha visibilitat, no hi ha patrocinadors, si no hi ha patrocinadors no hi ha recursos, si no hi ha recursos la dona no pot guanyar títols, si no hi ha títols no hi ha esport femení. Llavors és que no interessa, és que no genera, no és cert. Interessa perquè les audiències són molt altes. Hem vist el Camp Nou amb 90.000 persones en un Barça-Wolfsburg i en un Barça-Real Madrid de futbol femení. Sí que interessa, les audiències són molt bones perquè nosaltres ara, per exemple, a Mundo Deportivo tenim uns medidors de clics que et diuen quants clics fa el bàsquet, el rugby, el futbol femení, i el futbol femení està a l'alçada de la Fórmula 1, a l'alçada de les motos, és a dir, sí que interessa, el que passa que potser no se li dona l'oportunitat que interessi. Bé, això quan el... Sí. Ara ja? Perfecte, merci, gràcies. Això quan el tractament. I bé, doncs la realitat és aquesta, crec que s'estan donant passes importants, no ens enganyem, però necessitem que tothom s'involucri, la dona, l'home, que tots estiguem involucrats. Crec que la nostra responsabilitat en l'àmbit del periodisme esportiu és intentar evolucionar, intentar que hi hagi justícia, que, com deien, som el 50% de la població, que hi hagi més visibilitat i de forma continuada, no només quan es guanya la Mireia Belmonte una medalla o el Barça a la Champions, no, de manera continuada com es fa amb l'esport masculí, si no és impossible que agafem les dades de l'esport masculí i que el tractament sigui el més professional possible. Bé, dit això, dono pas a l'Amanda Gutiérrez, que és la presidenta de FootPro, i també crec que t'has trobat en un entorn també masculinitzat i una mica com el que ens trobàvem nosaltres i el que ens trobem les periodistes esportives. Sí, bona tarda ja, crec que a tothom. A més, el que has dit tu, Begoña, m'agradaria afegir el tractament de la informació com es fa. Recordo, o recordareu també vosaltres, una portada bastant escarosa i vomitiva del Marca quan va passar el que va passar a l'entrega de medalles del Mundial.
Jenny deja caer a Rubiales perquè ella va prendre la decisió de denunciar. I també fa apenas un any, quasi bé 2 ja, quan van haver-hi 15 futbolistes que van renunciar a la selecció per demanar canvis estructurals, el mateix medi de comunicació, el Marca, va fer una portada també que va dir el chantaje és inaceptable. I mira com són les coses, que aquesta setmana hem tornat a tenir notícies de la Federació Espanyola de Futbol i de l'expresident, i la portada del Marca sortia aquesta notícia ben petit, la lletra ben petita, que quasi bé no es llegia a la portada de «Uy, ha pasado algo con este señor», però bueno, pongo aquí muy pequeñito, i la principal portada era una altra notícia diferent. Llavors, aquí és l'important de tenir dones també a les institucions, als mitjans de comunicació, perquè tractin les notícies esportives d'una manera diferent, no únicament a nivell esportiu, sinó també quan passen coses com aquestes, que es tractin com s'han de tractar. I ara parlo de mi. Jo soc, com ha dit Begoña, soc la presidenta del sindicat de les jugadores de futbol a Espanya i, òbviament, sí que m'he trobat molts reptes. Jo em vaig trobar aquest càrrec sense voler-ho. Vaig ajudar a les jugadores a crear aquest sindicat perquè elles es volien, o sigui, una de les coses molt positives que té futbol és que és creat per les pròpies jugadores, però en el càrrec de la presidenta havia d'haver una dona que pogués destinar-hi el temps correcte, i si era una jugadora activa era impossible. Llavors em van demanar que em posés jo, anava a ser una cosa temporal, però ja porto 2 anys i mig de mandat. Tot apunta que continuaré fins als 4 anys i a veure què passa després, però durant molt de temps el que m'ha passat, i fins i tot em passa ara mateix, és que quan FutPro va néixer, i aquest és com una anècdota, el primer que em vaig trobar, la gent estava com boja per saber quin home hi havia darrere meu, si Tebas o Rubiales. O sigui, la gent no es creia, primer, que les dones s'haguessin unit per crear una institució i, segon, que haguessin triat a una altra dona jove, o sigui, jo, dona, jove, lesbiana, 30 anys, per dirigir aquesta institució. No, hi ha un home darrere teu. Qui és? Rubiales o Tebas? A més, havien de ser 2 homes del futbol masculí. I quan vam arribar a un acord amb la Federació Espanyola de Futbol per millorar les primes de la selecció absoluta femenina, vam arribar a aquest acord i va ser el primer en la història de la selecció. Tots els mitjans de comunicació, per suposat també aquest del que he parlat abans, ho van vendre com Amanda, la vendida de Rubiales. I fins i tot vaig trobar notícies que deien la paraula de «és la puta de Rubiales». I això va ser com el primer, diguem, la primera realitat que jo em vaig trobar de que jo pensava que seria difícil. Jo tenia aquest síndrome de la impostora que tenim tots, òbviament, era una dona jove que mai havia ocupat un càrrec de directiva i estava intentant fer-ho el millor possible, vaig aconseguir un acord que era bo i que jo estava contenta i em vaig trobar amb tota una infraestructura i tot un món que no volia que es vengués com una cosa positiva. I fora d'Espanya sí que es veia com una cosa positiva, que bé, tal, però en aquest país no estava permès que s'entengués que les jugadores de la selecció absoluta tinguessin el mateix contracte que ells fos una cosa positiva. I com podien destrossar aquest argument? Doncs anant contra la que havia liderat aquesta negociació que havia estat jo. I aquest és un dels primers anècdotes que tinc. I fins i tot a dia d'avui encara em trobo que m'etiqueten en coses on em diuen és que aquesta tia, que és de la federació, sempre està criticant a la Liga F, però no diu mai res de la federació. Després, fins i tot, de tot el que FutPro ha fet després del Mundial per protegir tant a la Jenny com a la resta de les jugadores de la secció absoluta. I crec que és una barrera que m'he trobat que jo crec que tant Begoña com Maria han tingut i jo ara dono pas a la Maria que també perquè conti els seus anècdotes que segur que també té.
Gràcies. Primer de tot, bona tarda i gràcies a l'Ajuntament per donar-nos l'espai per poder compartir les opinions. Crec que des que vam saber que faríem la taula rodona i parlant entre nosaltres, sempre arribem a la conclusió de que sigui des d'una situació o des d'una altra, les violències que vivim ressonen, no? Com de que ens han passat d'alguna manera o altra. Jo crec que és l'espai un poco de vengo a hablar de mi libro, no? I us parlaré una mica de la meva trajectòria i crec que des d'una part positiva, no? Dèiem abans, venim superafectades del taller de la Marina Marroquí, però bueno, ara anem evolucionant, no? I potser posaré una mica més la part positiva, però a nivell resum de la trajectòria vital com a esportista, jo quan era una nena no volia saber absolutament res del rugbi, tot i que era l'esport del meu germà. Feia ballet, feia teatre musical, el que se suposava que havien de fer les noies en aquell moment, i no va ser fins ja passada l'adolescència que vaig decidir començar a jugar a rugbi. Crec que a nivell esport va ser una decisió que em va costar molt, no m'agradava al principi, després em vaig començar a enamorar de l'esport i finalment es va acabar transformant en el meu dia a dia i en la meva feina. Però crec que el període d'entendre que era un esport per mi, també per les dones, va ser un procés molt, molt llarg. Crec que m'he trobat molt sempre a l'ombra del meu germà, no perquè el meu germà em fes ombra, sinó perquè era un home que practicava un esport masculinitzat. I jo era la dona que també el practicava. Per tant, si jo el practicava, havia de tenir sí o sí alguna cosa a veure amb la figura del meu germà. M'he trobat moltes vegades moltíssimes preguntes i em trobo encara a dia d'avui amb qüestions de si l'esport realment també el podem practicar les dones i, a més, un esport com el rugbi, que és un esport de contacte, que és un esport que s'entén molt masculinitzat i que és molt estrany que les dones el practiquin. I si ho fan, segur que ho fan diferent perquè és impossible que es peguin d'aquesta manera com ho fan els homes. Crec que la meva trajectòria, i ara ho puc dir perquè fa res que m'estic retirant, ha sigut molt també com el rugbi, molt de contacte, de caure, tornar-me a aixecar, d'haver de donar moltíssimes explicacions, i crec que l'esport per les dones, i ens mereixem tenir aquest espai de poder practicar l'esport sense donar cap mena d'explicació. I lligant-ho també amb aquestes situacions que estan passant a dia d'avui, sí, hem evolucionat molt, estem canviant molt, tenim espai i per això també es fa més visible el que ens passa. Però això ens ha passat tota la vida, Aquest pico que ha passat fa res, ens ha passat tota la vida, que passa que ara s'ha fet visible. I està bé que l'esport femení estigui de moda, perquè al final se'ns parla més de nosaltres i ens dona més visibilitat, però se'ns ha de donar la visibilitat que mereixem. I la visibilitat que mereixem no és venir a parlar de les diferències que hi ha entre homes i dones, sinó és venir a parlar de les nostres lligues, de com fem esport, de com està la taula, com està evolucionant l'equip, i això costa molt. I és una mica el que deia la Begoña, si a nivell periodístic les dones, que normalment per afiliació estan més interessades en l'esport femení o practicat per dones, m'agrada més aquest concepte, practicat per dones, parlen o els hi fan periodistes de segona, podríem dir, tampoc ens parlen, o costa molt visibilitzar, i més ja parlem d'esports minoritaris, si entenem l'esport minoritari com no és el futbol. En aquest sentit, crec que com a trajectòria vital hi ha una evolució. Jo crec que si tingués un desig, i crec que potser compartim aquí, és que ens dediquem a fer el que hem vingut a fer. És a dir, que si soc jugadora de rugbi, doncs vinc a jugar a rugbi. Que no hagi de lluitar per explicar que les dones juguem a rugbi, que no hagi de lluitar per intentar visibilitzar el que estic fent, que no ho hagi de guanyar tot perquè parlin de mi, o que no hagi de pagar-me o liar-la perquè també parlin de mi. En aquest sentit, crec que és l'evolució que encara ens falta i que he viscut des de primera mà. I, per últim, per acabar aquesta mini presentació, en aquest sentit, ara, com a exesportista de rugbi, crec que ara sí que és el meu moment de reivindicar tot això, perquè les altres noies que estan pujant ara puguin practicar el rugbi, el rugbi parlo, o qualsevol esport, sense haver de pensar en que han d'estar lluitant i que no han d'estar. O sigui, tu has d'entrenar i has de jugar. Ja està. No t'has de preocupar en explicar el que estàs fent, no t'has de preocupar en realment si ho fas millor o pitjor que els homes, en quina diferència de sou hi ha. No, t'has de preocupar a jugar, i crec que gràcies aquí a l'Ajuntament, ara una altra vegada, donar aquests espais per la gent que ens estem retirant i que podem tenir el temps per fer-ho és d'agrair.
Sí, en aquest sentit, nosaltres abans de venir a les converses ho havíem parlat, no? Des de 3 òptiques diferents, que és el periodisme, un alt càrrec directiu i una jugadora en el terreny de joc, quines dificultats ens hem trobat en l'esport. Sembla que l'esport, de vegades penso, és com l'últim reducte del masclisme. És un tema que hi ha homes que es pensen m'estan agafant el meu terreny, el futbol, el rugbi. És impensable veure dones jugant a rugbi o a futbol. Ara sí, però vull dir, fa 30 anys, que tampoc és tant, que és abans d'ahir, eren esports masculins. El futbol és cosa d'homes, el tal, no? I llavors semblava que la dona no li pertanyia a aquest terreny, que li volíem agafar aquest terreny a l'home. Jo crec que això no. Nosaltres podem compartir aquest terreny. No es tracta de dir apártate que te voy a quitar el puesto. No, és que la dona li agrada el futbol, a les nenes els agrada jugar a futbol, no només fer ballet, a les nenes els agrada fer rugbi. No vol dir que us agafarem al vostre lloc, tenim espai per tots. Crec que és molt constructiu que anem de la mà homes i dones en el terreny esportiu, que no sigui només una cosa d'homes. Crec que la dona periodista pot aportar un punt de vista diferent, molt constructiu i molt maco en el que és el periodisme, en el que és la visió femenina. En aquest sentit, és una llàstima que no hi hagi més directores de diaris, per exemple, o de ràdios, o en tertúlies serioses, que hi hagin dones, no per la quota femenina, sinó perquè el seu discurs té molt a dir en el que és l'evolució de l'esport i que no sigui un nicho masculí, sinó que sigui un nicho de dones i d'homes. En aquest sentit sí que volíem parlar una mica de les dificultats que ens hem anat trobant, que vam concloure que eren les mateixes en diferents àmbits, però al final els obstacles que ens hem anat trobant són els mateixos. Jo en aquest sentit una coseta també que volia comentar, ara a Espanya ja no passa tant, però sí que passa molt a Latinoamèrica i en altres països, quan arriben els Jocs Olímpics o quan arriba el Mundial, les 10 chicas más sexys del Mundial, les 10 lista de les més guapes dels Jocs Olímpics. Sisplau, tinguem una visió professional, no venim aquí a ser objectes, no cosifiquem la dona. És un dels temes que és un tema pendent en el periodisme, aquest tema. I després el que dèiem abans, la cobertura. Ara, de cara al 8 de març, que va ser el Dia Internacional de la Dona, va sortir un informe que deia que el 10% de la cobertura periodística és d'esport femení i el 90% masculí. Això és una realitat. Això ho diuen les xifres. Llavors, clar, si no mirem la realitat de cara i no diem això no és normal, això és símptoma que alguna cosa està passant, perquè si som el 50% de la població, com pot ser que només el 10% sigui informació d'esport femení? Això és símptoma que la cosa no rula i no funciona bé. Llavors, crec que hi ha temes pendents, crec que hi ha molts reptes en molts àmbits i que és responsabilitat de tots que aquests reptes els anem avançant. En el cas de la direcció de FUT, però també, Amanda, crec que quins reptes creus tu que podem afrontar? Home, jo ho he dit sempre i he sigut molt clara. Jo estic farta d'estar parlant amb gent inútil. O sigui... Claríssim, sí senyora. Vull dir que jo soc directiva d'una institució, assumeixo que soc jove, assumeixo que hi ha certes coses a les que potser no tinc l'experiència i el que faig com a bona dirigent és contractar a persones que m'acompanyin, per exemple, al conveni col·lectiu. Doncs jo tinc uns advocats que m'acompanyen. És cert que jo també soc advocada, laboralista, llavors, bueno, aquí sí, però hi ha altres llocs en els que ja me n'encarrego d'anar acompanyada de gent que estigui preparada. Jo com a dirigent és la meva missió. Però el que em trobo és, jo vaig amb la reunió preparada, m'ha passat molts cops això, vaig amb la reunió preparada, amb les dates, amb estudis, no sé, amb tota la informació necessària i em trobo davant a una persona, sí, que sigui, dona igual, la Lliga F, els clubs, la federació, em dona igual. I el que passa és que són institucions que tenen masculí i femení en el món del futbol, no estan en el masculí i estan en el femení. I a qui em posen en la secció femenina? Doncs clar, yo soy un club que le debo un favor a mi primo y tengo que encasquetarle al amigo del sobrino del vecino del otro porque se lo he prometido porque me hizo un favor en no sé què, no? Què faig amb aquest inútil? On el fico? Doncs el fico al femení.
no? Llavors, el futbol femení està ple de persones que ocupen càrrecs importants que no tenen ni idea de res. O sigui, jo he tingut que anar a una taula del conveni col·lectiu a escoltar que em deien que no volien pujar el salari mínim perquè si no produiria inflació. Vale? I que no volien millorar les condicions de la maternitat en el conveni col·lectiu perquè és que a veure si ara totes anaven a començar a parir. Llavors, a mi, jo el que em trobo és que les persones que ocupen els càrrecs de poder, que realment al final són les persones que poden canviar l'esport, perquè tant en el món del periodisme com en el dels clubs o institucions o sindicats com en clubs que són més propers a les esportistes, són homes i acostumen a ser mediocres o que no tenen la formació adequada. Mentre que jo estic preocupada, o sigui, soc advocada, soc laboralista i intento anar acompanyada de professionals al meu costat perquè m'ajudin, perquè la reunió sigui productiva, em trobo davant meu a persones que apenas tenen 5 minuts per a aquesta reunió, que els importa tot entre 0 i menys 0, y no me molestes mucho, que ahora me tengo que ir a comer con no sé quién y tengo otras cosas que hacer. Llavors, per mi, crec que un dels principals problemes, i a més, jo tiro més enllà i no crec que sigui només un problema ni del periodisme, ni dels directius, ni de les esportistes, sinó de qualsevol sector en el que les dones intentem entrar. I és que els càrrecs més importants, doncs, hi ha homes, però és que a més, potser més del 70% són homes que no estan ni preparats. Perquè ells no tenen por. Ells tenen l'oportunitat d'agafar la presidència del que sigui y digan, pues para allá que voy, pósate aquí de presidente con este sueldazo. Ellos nos preguntan de, uy, ¿y si no estoy preparado? ¿Y si no sé? Pero, ¿qué pensarán de mí? Porque, claro, yo no tengo esta carrera, saps? I ells ho agafen. En canvi, nosaltres, les dones volem aspirar a la perfecció per agafar aquest càrrec, fer aquest esport, ser periodista, el que sigui, i tenim aquest síndrome de la impostora, que jo ja ho he dit abans, i jo el tinc molt, però és que jo sé que també les esportistes se'l tenen, les periodistes també, no? I crec que és una cosa que compartim molt, i jo sempre ho dic, necessitem més dones als càrrecs, perquè hi ha dones preparades, el que passa és que també hem d'ajudar-les a que es formin. Jo quan era petita, i això suposo que també et passaria a tu i a tu, que tu pots parlar més d'això, jo mai m'imaginava que podria ser directiva d'una institució quan era petita. O sigui, mai en la meva vida. Jo volia ser advocada, tal, no? Però directiva d'un bufet o d'una institució, mai. De la mateixa manera que suposo que tu tampoc, estant al rugby com a jugadora, impossible, no t'ho penses, no? Llavors necessitem referents en aquests càrrecs i en totes parts necessitem referents. I jo no vull dir res ja com a punt final, però és que jo poso l'exemple del futbol, però quines coses que el futbol masculí, que diguem que si tenim una societat patriarcal, el futbol és com la mascota del patriarcat, fixeu-vos que curiós, que el futbol masculí és violent, normalment no volen que hi hagi nens perquè és molt violent, s'insulta, ara està a la Lliga en una campanya contra el racisme, la xenofòbia, tot això, no ensenya bons valors. Tenim els jugadors que fan el que els dona la gana, ja tenim 2 jugadors, un d'ells que està per aquí a presó per fer coses molt greus, i després tenim el futbol femení, que és totalment amigable, familiar. Tu vas a veure un partit del femení, està ple de nens i de nenes, amb les samarretes de les seves referents. Les famílies, és que van les famílies senceres a veure el futbol femení. En el futbol masculí això no ho veus, no? I jo dic aquesta data de, però sembla que fem a l'esport també una miqueta millor, no? Molt bé. Ens queden 2 minuts, que el regidor ja m'està dient que hem d'anar acabant. Maria, quins reptes creus que falten? Mira, jo agafo una mica el que estava parlant l'Amanda del poder transformador de l'esport en general. És com, potser el futbol s'ha privatitzat d'una manera tan elevada que l'esport ha quedat en un segon pla, però realment l'esport té uns valors darrere que ens ensenyen molt com a societat, i si
mantenim les dones que practiquen esport aquests valors, es veu que cada vegada agraden més i agafen a més gent. Jo crec que totes les problemàtiques que estem parlant aquí a nivell d'igualtat i de gènere no venen de l'esport, venen de l'estructura de la nostra societat, i crec que l'esport el podem utilitzar al nostre favor com a dones i com a feministes, d'intentar impulsar la igualtat a través de l'esport. Crec que s'està fent a nivell d'institucions i en general s'està intentant, però falten molts canvis a fer. Hem vingut a parlar... Clar, és que per queixar-nos podem estar aquí moltíssimes hores explicant tot el que passa, però alhora aquest poder transformador és difícil a vegades de veure, perquè també estem molt nublades o portem una motxilla tan grossa que a vegades costa avançar. I no m'agradaria que us n'anéssiu totes i tots els que heu vingut a escoltar-nos amb aquest malestar de dir ostres, que si realment seguim com hem estat sempre, amb desigualtats a tots els nivells, sinó amb una mica l'espurna d'esperança de podem canviar la societat, i crec que l'esport és l'eina per fer-ho. Si nosaltres amb el rugby tenim una cosa és que abanderem molt els valors de l'esport, abanderem molt el respecte, la passió, la companyonia, el treball en equip, i crec que això és el que hem d'aplicar com a societat. Crec que se'ls ha d'ensenyar ja no només a les institucions o a les persones adultes que estan o no preparades en situacions de poder en les institucions, sinó als nens i nenes. Perquè a mi si m'haguessin explicat que jo podia arribar a ser jugadora de rugby quan tingués 22 anys, doncs m'ho hagués cregut, però a mi ningú m'ho havia ensenyat. I aleshores tampoc tenia aquesta aspiració de voler arribar-ho a ser. I crec que el generar referents positius, no només explicant les desigualtats que hi ha, sinó simplement explicant que hi ha dones que practiquen aquest esport és supernecessari, però també incidir, i no només en fer sensibilització, que funciona molt bé, sinó en polítiques, entrar a les escoles, ensenyar, portar els referents. I crec que això és el que potser acaba de faltar una mica, de dir realment l'esport és transformador. I l'esport és una eina per començar a treballar tots i totes cap a un fi comú, que en aquest cas és guanyar un partit, el que sigui, però es pot aplicar a nivell social, de dir, no només és una lluita de dones, i sempre passa que quan fem aquest tipus d'activitats el 90% que hi ha en aquest auditori som dones, i falten molts homes també en aquesta lluita. I crec que l'esport és una mica la referència o la comparativa de dir, si ens unim tots i anem cap a un mateix objectiu, podem guanyar aquesta lluita. Però això es va demostrar també amb el cas que ha viscut la Manta de ben a prop, quan ens recolzem entre nosaltres, quan els homes surten a recolzar a les dones també en l'esport que fan, també tot guanya una doble visibilitat. No és que no interessi, simplement és diferent, i és preciós que sigui diferent, perquè si fos el mateix tampoc interessaria, perquè realment ja ho estem veient. L'esport practicat per dones és diferent i això és el que el fa bonic. Els valors que tenim les dones crec que es demostren molt més també en el camp, i crec que són el de poder transformador, i realment el missatge que vull que us emporteu, que s'emportin les nenes que espero que escoltin també aquests missatges, és que l'esport és un lloc on pertanyeu, i l'esport és un lloc on poder ser. I ara m'emociono perquè l'esport et dona el valor com a persona i com a dona també. I crec que és molt dur que ens hagin tret el 50% de la població d'aquest espai. I crec que és un espai que hem de reivindicar, que ens mereixem les dones, i això es fa no només soles, perquè no és la nostra lluita, és lluita de tots i de totes, i que les institucions ens segueixin recolzant perquè aquest espai no se'l perdi la meitat de la població. Gràcies. Bé, ja per concloure em quedo amb aquesta sensació. L'esport com a transformador social és molt important. L'hem vist aquest estiu amb el moviment Se Acabó, que també ha impulsat l'Amanda, com la gent s'ha involucrat tant, com s'ha donat a conèixer que l'esport és transformador de la societat, la importància de tenir referents, que les nenes vegin que poden ser futbolistes, que poden ser directives, que no es pensin que no es pot ser, sí que es pot ser. I ja per concloure, mirem en positiu, hi ha molts reptes, com hem vist, però s'està avançant molt, cada cop, a més és que és imparable, vull dir, és que s'està avançant ja a un ritme imparable. Aquest any, per primer cop en la història, als Jocs Olímpics hi haurà paritat d'homes i dones, paritat en premis també, s'està aconseguint que el salari de les dones cada cop sigui més similar al dels homes. Hem de mirar en positiu, però no hem de perdre de vista que aquests problemes hi ha per saber on actuar, i sobretot tots els estaments esportius ens hem d'implicar en aquesta lluita per la igualtat, que jo crec que s'aconseguirà, però que és cosa de tots. Moltes gràcies.
Gràcies.